Con la manta en el hombro, con mis amigos parrandeando, con la manta en el hombro. Valencians al món avui viatja a l'Amèrica Central. Estem en un país ple de contrastos i molt jove. Només té 120 anys d'història. Gozando. Bienvenidos y bienvenidas a la República de Panamá. Valencians al món, bienvenidos a Panamá. El Canal de Panamà és l'obra d'enginyeria més espectacular del planeta. Vos quedareu bocabadats i sorpresos al conèixer el seu funcionament. Com si fos un ascensor aquàtic, els barcos van pujant i després baixant de nivell. Així s'uneix el Pacífic amb el Carib. A 2 horetes de la ciutat de Panamà arribem a la província de Colón. Estem al Carib panameny, és el lloc ideal per a disfrutar d'unes vacances perquè durant tot l'any tenim uns 30 graus de temperatura. Senyores i senyors, avui estem al paradís! Des de les altures de la ciutat de Panamà arranca ja una nova aventura!